Hola, Toni Ter Ortega, Tarragona Ràdio. Ara que escoltàvem a Víctor Fernández parlant de les complicacions que havia portat el Nàstic de Tarragona al Saragossa per passar l'eliminatòria, no sé si t'ha tornat a semblar que el futbol havia estat de nou injust amb el Nàstic. Bueno, no sé, yo el que... ¿Tenemos aquí medios de Zaragoza? Sí, després. Vale. Jo el que espero és que tothom hagi vist el partit. No cal mirar el partit en uns ulls subjectius, com a aficionat, com a alguna persona que estima el Nàstic. Avui en tot lo futbolístic, excepte en les errades individuals, accions de mala sort, en tot lo demés, jo he vist a l'equip petit igual o millor que el Saragossa. Durant els 90 minuts, el Nàstic ha fet 3 gols, el Saragossa ha fet un gol. El Saragossa sol ha xutat una vegada entre els tres pals. El 1-3 ha fet 3 gols. És a dir, però nosaltres hem fet 3 i hem perdut 1-3. Això com s'explica? Pues que també hem fet més errades que el rival, que és una cosa que per desgràcia s'està repetint i que intentarem tallar, però en tot lo futbolístic jo la veritat és que estic satisfet i orgullós del meu equip, del partit que ha fet. Una de les coses més positives o destacables seria aquesta capacitat mental de refer-se al Nàstic, de no perdre-li doncs la mirada al partit, tot i haver encaixat aquests 2 gols en pròpia porta pel que suposen de cop d'upar al Nàstic. És una de les coses a treballar positiva, aquesta capacitat mental que ha tingut de no marxar del partit en cap moment. Sí, no, ja t'he dit, tu arribes al descans, l'entrenador arriba al descans, l'equip arriba al descans, veus aquella primera part, al minut 41 Papu ha fet una vaselina al nostre porter, no ha hagut ni una sola rematada més del Saragossa, però és que ja anaves 0-2. I l'únic que podem dir als jugadors, jo com a tècnic, és que hem fet una molt bona primera part i que si fem la mateixa segona part anem a tindre opcions de fer un gol i ens posarem en el partit. Veient la primera part que has fet, l'únic que tens que fer és no fer-te 2 gols. I crec que la segona part ha estat així. El Nàstic ha cregut, ha tornat a estar serio, no s'ha vingut a baix anímicament, hem fet ixe gol que mos posava en el partit i després al final, pues mira, amb una acció, amb una rematada que ha hagut del Saragossa, prèviament ha hagut una altra jugada de Papu al final que l'ha tirat amb l'interior del peu per dalt del travesser. Però l'únic remat que ha hagut després d'un saque de banda és ixe 1-3. Però és que l'equip, ja t'he dit, jo l'he vist anímicament sencer i futbolísticament ha competit de tu a tu al Saragossa. Hola, Toni, Paula Xansa de Radio Estat de Tarragona. Avui, com tu dius, hem vist un Nàstic molt solvent, segur que creava ocasions. Pot ser que es deia que no té la pressió que té a la Lliga l'equip? Bueno, jo és que cada setmana veig a l'equip millor, cada setmana. I el que passa és que ens estan passant coses i se repeteixen en el temps. És a dir, fem 30 minuts extraordinaris contra l'Hèrcules. Al minut 30 te fan un centro sense aparent perill, gol, 0-1, castanya. Te'n vas a Orihuela, fas una primera part extraordinària, aquell equip no té opció. Continua la segona part sense tindre opció, pots fer el 0-3, no el fas, te tira una pilota a l'esquena, pam, castanya. Segon pilota, pam, castanya. És que cada vegada que el rival s'atansa per l'àrea, avui no ha calgut ni que ells fessin gol, l'hem fet naltres. Ens cau un gol, però l'equip defensa bé. El Saragossa ens ha generat molt poc perill. L'Orihuela no genera perill, però ens feu 2 gols. L'Hèrcules, fins a la segon part que hi ha contraatacs, no genera. És a dir, jo veig a l'equip que cada setmana està millor. A veure si som capaços d'aconseguir tancar este grifo de gols en pròpia meta, d'errades individuals, i la gent se centra un poquet i tenim tota la segona volta per davant per fer les coses molt bé. Bones, Toni. Juan Castro, de Unión Futbolera. Bones. Com has vist el debut de Pol Domingo a la defensa? Molt bé, avui el Saragossa ha sortit amb tot primer equip, tot, i nosaltres hem sortit amb 2 xavals de la Pobla, però no per donar minuts a ningú, perquè s'ho mereixen. Xavals amb il·lusió, estan treballant amb nosaltres cada dia, estan molt bé, i hem pensat que era el millor per avui. Sergio, la primera part, ha estat una miqueteta nerviós, ve d'una lesió de 3 setmanes, està parat, li costa, i contra un equip de segon divisió com el Saragossa costa. En canvi, a Pol Domingo se l'ha vist molt sencer durant tot el partit. La veritat és que jo crec que ha aprofitat la seva oportunitat, l'he vist bé. Estic content pels dos, i especialment per Pol Domingo. Més preguntes? Sí, Tere? L'última? Sí.
Te'n feia una del mercat de fitxatges perquè ha parlat a la prèvia del partit del director general del Nàstic, ha dit que vindrien entre 3 o 4 jugadors, descartant en principi algú de la zona davantera. Ho dones per bo? Sí, el que ha dit el director deportiu ho dono per bo. No sé el que ha dit, però el que hagi dit ho dono per bo, segur. Hagi dit el que hagi dit ho dono per bo. Sí, molt bé, fins aquí. Gràcies.